És veritat que, per desgràcia, hi ha persones que han caigut aquí a la plaça del mig, és veritat que ha passat això, i a més, doncs, és un tema que sincerament m'ha fet desesperar, m'ha fet enfadar. Perquè jo ho havia dit mil vegades, això, escolten, esteu segurs d'aquest terra que estem posant aquí? Sí. M'acaba d'arribar ara, segur que tota aquesta documentació la tindrem, perquè jo he demanat que s'acabi, doncs, que es faci una investigació de per què està passant això, i sobretot he demanat que es proposin solucions perquè això no passi més. Llavors, la informació que m'arriba ara mateix fa 10 minuts per WhatsApp, perquè crec que demà al dematí hi ha una reunió, hi ha hagut una reunió amb els que han subministrat, amb l'arquitecte, quan hi va haver el primer, a la primera caiguda ja vàrem avisar l'arquitecte i a l'empresa perquè vinguessin aquí i s'ho miressin. Val. El terra que està posat aquí està homologat com un terra... mira, els hi llegiré perquè així crec que és una qüestió tècnica i el que jo intentaria explicar segur que no ho faria bé. La norma de referència pel terra, pel material del terra, és el codi tècnic de l'edificació i fixa pels paviments exteriors, piscines o dutxes, una lliscabilitat, no sé què vol dir, RD mínima, de 45, o classe 3 o equivalent. 2. El paviment col·locat a la plaça és el model dolmen rústic i té, segons el catàleg del fabricant, una lliscabilitat RDTB major de 45 o classe 3 equivalent. O sigui, té homologats per qui sigui, per l'administració, no sé qui és que homologa aquestes coses, una lliscabilitat molt més alta, o sigui, molt més baixa, és més difícil de que patinis que els terres que es posen a les piscines o que es posen als paviments exteriors. El pendent màxim de la plaça, punt número 3, el pendent màxim de la plaça és del 4,5% segons el projecte, inferior al 6% que fixa la norma del Ministeri de la Vivenda per la qüestió d'accessibilitat a les vivendes i tal. Per tant, el coprojecte no incompleix la normativa en quant al material. Una altra cosa que sí que he demanat i que ens estem plantejant és fer examinar específicament aquest paviment per part d'una empresa auditora, no sé, se m'acudeix i no sé si és aquesta, però per exemple el CECAM, doncs, és una empresa que habitualment fa anàlisis de formigons, de ciments, del que faci falta, doncs demanar-li que es mirin si aquesta rajol compleix específicament amb les especificacions que se li varen demanar, i això podríem mirar a veure si aquesta rugositat de més de 45 o d'aquesta no lliscabilitat per sobre d'aquest 45, que no sé explicar quines unitats són, doncs sí que no compleix el que sí que han homologat amb aquest tipus de terra. Llavors, bé, fins aquí això, és a dir, el que es va demanar per un paviment amb exteriors en una zona que ja sabíem, doncs, de què passava el que passava i que ja hi havia hagut els atrecells que hi havien hagut, en principi el material es va triar específicament perquè això que ha passat no hagués de passar. Bé, doncs ha passat. Continuarem treballant serveis tècnics municipals amb l'arquitecte titular del projecte i amb l'empresa i amb els subministradors per veure per què passa això. 2. Hem intentat de moment privar el pas perquè no caigui ningú més i ningú es faci mal. Demà al dematí, i els agrairia que entenguin amb el sentiment que ho dic, demà al dematí posaran una moqueta per evitar que ningú pugui caure durant aquests dies, posaran una moqueta que, doncs, no hauria de ser-hi, però li posaran, i mentrestant estan estudiant quin és el tractament que s'ha d'aplicar en aquesta zona, perquè no és tota la plaça al mig, sinó que és aquesta petita rampa que hi ha en el mig i probablement fins a arribar a la rampa gran, doncs tot aquell tros d'allà, quin és el tractament que s'hi ha de fer, i que de moment protegirem amb una moqueta, que ja sabem que és una solució, doncs, desesperada, però és una solució desesperada, i el que no volem és que ningú s'hi faci mal. Llavors, estem esperant que els tècnics, que els especialistes, ens diguin quina cosa hi podem posar-hi. M'han parlat d'unes bandes rugoses, m'han parlat d'una pintura antilliscant, m'han parlat d'unes resines... granulades, m'han parlat de tots aquests temes. Hi trobarem una solució i continuarem investigant per què passa això quan no hauria d'haver passat, quan les especificacions que s'havien demanat, doncs, deien que no podia passar i doncs ha passat. Bueno, no sé exactament quan acabem de parlar amb tothom i doncs tinguem una conclusió, veurem allà si algú té alguna responsabilitat, però si al final
tot és correcte i el, no s'hauria de patinar i es patina, doncs no sé en quin demanem responsabilitats. Trobarem una solució i l'aplicarem. Trobarem una solució i l'aplicarem. A més, amb urgència. A més, amb urgència. Que és el que jo els demano, doncs els serveis tècnics municipals ja ens ho retransmeten en la resta de tècnics. Això és el que està passant a la plaça del Mig en aquest moment, que ve, ve de dies, eh? I crec que d'aquesta setmana o així en què ha passat, no ha glaçat el lot d'una forma important, no ha glaçat el lot d'una forma important i per tant necessitem trobar-hi una, que m'expliquin una solució amb la màxima urgència possible. De moment farem això i continuarem doncs, demanant tots els informes tècnics que facin falta perquè la gent expliqui per què ha passat això, a veure si trobem una explicació de per què ha passat això, que de moment, ja els dic, això és que és d'aquesta setmana, de moment els informes que ens van arribant doncs, estan en aquestes condicions, és a dir, diuen que no hauria de passar. I això és totes les explicacions que els hi puc donar, no pararem aquí, seguirem, mirarem a veure què i sobretot solucionarem. Eh? No es planteja de cap de les maneres aixecar el terra, eh? Es planteja les solucions que es plantegen són solucions més senzilles, això pel que us dic passa en una part molt limitada, hi ha tota la rampa gran i tal que està sota cobert que no hauria de ser el problema. Bueno, i si en algun moment determinat s'ha de fer alguna mena d'actuació, no pateixin que jo em comprometo a explicar-ho en aquest plenari.